Sobre l'element de la carta entra dintre del que és la relació exterior del govern, d'informar o donar informació del que passa en el país i de com el que passa en el país afecta o pot afectar més enllà del que serien les fronteres del país. Per tant, és un exercici de normalitat que en el seu moment se li va donar molt rebombori, però era un exercici de normalitat que a més em consta que s'ha seguit fent i s'ha seguit transmetent informació del que va passar en el país als principals líders europeus o a aquelles persones, aquells actors globals que nosaltres creiem i que el govern creu que han de rebre aquesta informació de primera mà. Per tant, em sembla bé, de fet em sembla que és el que li toca fer a qualsevol govern en qualsevol moment. Com que un dels eixos principals del que passa en aquest país és el procés, és normal que el president expliqui als líders europeus com va el procés. Nosaltres sempre dèiem, quan jo estava a la Direcció General d'Exteriors, que la nostra feina era fer fora el que el govern feia dintre. I si el govern a dintre lluitava contra la crisi econòmica, nosaltres fora havíem de fer la feina necessària per ajudar el govern a desenvolupar la seva acció i per tant era obrir nous mercats, en el cas de la crisi econòmica. En el cas del procés, tres quarts del mateix. El govern fa un procés cara endins, però ha de fer un procés també cara enfora. Al final, si aquest procés acaba amb un nou estat, a fora se l'haurà de reconèixer, si no, no hi haurà nou estat. Per tant, és una obligació.